En futbol, el Montmeló ha viscut un dia gran per celebrar el seu centenari. El camp de futbol ha acollit un dels actes més importants d'aquesta commemoració, amb una tarda plena de futbol i sorpreses. La primera i més esperada ha estat la presentació de la samarreta per aquesta temporada especial dels 100 anys, un disseny que ha fet el montmeloní Pablo Agudo, que també va dissenyar la samarreta el 2004 i que era l'actual. Tres jugadors del club han descobert el nou disseny, que inclou un 100 ben visible i on no falten detalls per recordar d'on ve el club al municipi. I un dels primers en estrenar aquesta samarreta ha estat el freestyler Adrián Nieto, que ha fet una exhibició abans del partit que ha fet el primer equip i ha deixat, a més, a tothom bocabadat. Molt d'honor per el fet de que el futbol, de fet sóc el soci número 80 del club, o sigui que el futbol, i més el futbol de Montmeló, sempre ho he viscut d'una manera més directa o indirecta. L'any 2004 també em van demanar dissenyar l'escut actual, pensar una mica en l'equipació taronja, el color i el perquè, i ara això ja és arrodonir una mica tot. Jo com a president em fa molta il·lusió, però crec que si tornés a la meva època de jugador em faria moltíssima il·lusió viure l'època de centenari com a jugador, perquè viuràs moments xulos com el d'avui, que ens visita un club històric de Catalunya, i portar el 100 aquí al pit deu ser molt xulo. El plat fort de l'acte, però, ha estat el partit del centenari, on el primer equip s'ha enfrontat al juvenil de l'Hospitalet, de Lliga Nacional. Un partit de pretemporada, però emocionant fins a l'últim minut. La primera part, però, ha estat dominada per l'Hospitalet. Després d'uns primers minuts amb intercanvi d'ocasions a les dues porteries, els hospitalencs han mostrat la seva efectivitat amb el gol. Al minut 28, Camilo Barrera aprofita un error del porter local per marcar el 0-1. I tres minuts després és Joan Martín qui fa sumar el segon a l'electrònic, gol que neix amb un servei de córner i que Martín remata quan queda la pilota morta a l'àrea petita. I abans d'acabar la primera part, l'Hospitalet recupera una pilota a una zona perillosa i Youssef Elmir rep la pilota i no perdona, posant el 0-3 per marxar els vestidors. A la represa, però, el guió del partit ha canviat i el Montmeló ha fet vibrar el municipal. Al minut 52, Unai Gallego marca el primer gol pels locals, que ha significat un abans i un després. Al minut 66, de nou Gallego ha mostrat la seva punteria, aquest cop amb un llançament de falta directa. D'aquesta manera, els montmelonins han retallat diferències amb el 2-3, una distància que s'ha tornat a incrementar amb una gran jugada individual que ha acabat amb el 2-4 a l'electrònic. Però per posar emoció fins al final, al minut 83, Unai Gallego assisteix a Pol Álvarez, que no falla i ha posat el 3-4 definitiu al marcador. La primera parte no hemos estado del todo finos, sobre todo defensivamente. Ofensivamente sí, hemos tenido tres ocasiones, no hemos marcado. Pero bueno, se nos ha complicado con unos fallos muy tontos a nivel defensivo. Pero bueno, la segunda parte del equipo hemos corregido cuatro cositas. La actitud o el comportamiento ha sido diferente, la actitud siempre es buena. El comportamiento ha sido un poquito diferente y hemos estado ahí pues a punto de casi darle la vuelta al marcador, ¿no? Pero bueno, muy contento con el trabajo. Han sigut bastant poderosos a la primera part i a la segona ha estat més disputat el partit, però bueno, bones sensacions per començar la temporada. Un partit amistós que ha deixat amb bones sensacions el Montmeló pel seu debut a la Lliga, que serà dissabte de la setmana vinent a casa contra el Bellavista.